Hola, en este vídeo tutorial anem a veure com es fa per tal d'imprimir un informe quan ja l'hem donat per acabat. En els vídeos anteriors hem vist com es pot automatitzar en un cert grau la gestió de les dades i com a partir del treball o de la mineria de dades podem fins i tot arribar a realitzar informes escrits. En aquest cas, ara es tractaria d'una vegada ja teníem el nostre full de càlcul acabat, com en podem fer una impressió per tal de compartir-ho amb algú, enviar-ho, etc. Cal dir que normalment cal tenir molta cura en procurar que el sistema funcione com nosaltres volem, perquè assegurar-nos que fa allò que nosaltres volem és la manera en què podem plantejar-nos que una vegada està finalitzat el full de càlcul, el podem generalitzar i aplicar en altres casos o situacions molt similars. Justament aquesta és la gràcia del full de càlcul, en el sentit de que si nosaltres elaborem o construïm un full de càlcul per a una situació que en certa mesura és general, aquest full de càlcul, si el tenim molt ben construït, el podrem aplicar en aquestes altres situacions similars sense tenir que treballar-lo, i serà llavors quan tindrem el gran avantatge de temps que ens suposarà tenir molt ben dissenyat el nostre full de càlcul. Amb la impressió passarà el mateix quan estem segurs que està l'informe elaborat i de la forma que nosaltres volem i que està funcionant correctament, és quan podem anar i fer la impressió final. Per fer la impressió final es pot fer des de la icona Imprimeix o des de fitxer Imprimeix, i ens apareix aquesta pantalla. El més important, bé, la mida normalment no la tocarem, el format potser sí, ajusta l'amplada o mida real, quasi sempre voldrem que s'ajusti a l'amplada, vertical o horitzontal, dependrà del format que tingui el full de càlcul, i els altres aspectes, si en cas que hi ha més d'un full, si volem tots o un. I un tema que és molt important és que no hi hagi línies de quadrícula. Fixem-nos que aquesta opció no apareix marcada i, per tant, ens sortirien les línies de la quadrícula. Si volem fer un informe, normalment la intenció és que ens surti net, sense quadrícules, de les caselles, per tant caldria marcar sense línies de quadrícula, i les altres són més, bé, si volem incloure el títol o no, si volem incloure els noms dels fulls, normalment marcant la segona opció és suficient. Llavors anem a l'opció Imprimeix i el sistema ens generarà un full que jo podré després aquest full el podré imprimir en la impressora, etc. Aquest seria, de forma molt senzilla, el nostre informe. El podríem guardar, imprimir, etc. Ho fa en un format que és el de PDF. Fins aquí aquest vídeo tutorial. Fins aviat.